Jo crec que hi ha dos plantejaments importants a posar sobre la taula. En primer lloc, la idoneïtat de l'espai, sobre la qual jo m'he manifestat en diverses ocasions doncs, que no era l'espai més adequat. Crec que a la ciutat doncs, hi ha altres espais que es poden explorar i que poden generar més consens polític. Això, per una banda, i en segon lloc, doncs, el dret que té l'empresa d'exercir la seva activitat a la ciutat. No? I en base a aquests dos plantejaments doncs, he votat en contra de la proposta, doncs, perquè d'alguna manera recollia la ubicació aquesta de Jacint Esteve i que em sembla doncs, que per entorn no és l'adequada, però per altra banda doncs, també he posat sobre la taula la necessitat que l'equip de govern lideri aquesta qüestió doncs, perquè l'empresa doncs, pugui seguir exercint aquest dret que té de poder doncs, exercir la seva activitat econòmica i que d'alguna manera doncs, la inversió tant a nivell doncs, de persones contractades a la ciutat, a nivell d'impostos, a nivell de marca de la ciutat, doncs, estiguin garantides. I a partir d'aquí doncs, el que cal és liderar aquesta qüestió amb el consens major possible, amb diàleg sobretot, amb molt de diàleg, per part doncs, de l'equip de govern, de l'empresa, dels veïns i de la resta de regidors i de regidores de l'oposició. I aquest ha estat el plantejament. Bueno, aquesta qüestió senzillament era una proposta que no el fonament jurídic que tenia doncs, era totalment insostenible, perquè entre altres coses l'expedient, no perquè tu diguis que s'arxiva, s'arxiva, sinó que a més hi ha uns procediments entre els quals doncs, hi ha la via administrativa que no contemplen que s'arxivi, es podrà arxivar diguem-ne per una qüestió moral però no per una qüestió jurídica i per tant en aquest sentit no tenia cap solidesa jurídica. Sobre la qüestió de l'escola jo crec que la proposta era sensata perquè al final el que es demanava és això, no? Diàleg amb la Generalitat, de que es parli obertament d'una necessitat real amb la que s'estan trobant a nivell doncs, de línies i per tant doncs, el que cal és això, parlar i solucionar el problema i em semblava doncs, molt raonable, vull dir molt centrada i que no tenia cap més opció doncs, que votar favorablement d'aquesta proposta perquè al final també l'educació doncs, és el futur dels nostres ciutadans.